enviar-lo al que està fent, perquè de veritat. És un menys independentista. Bé, doncs, sobretot podem començar el ple del dia 30 de maig, sent l'hora que correspon. Passem al punt número 1, que és l'aprovació dels actes de sessions anteriors, de data 27 de març i 25 d'abril. Suposo que tothom s'ha d'examinar les actes. Podem passar directament a la votació. Doncs passem a la votació. A favor. El punt número 2 és l'aprovació inicial de les bases específiques per l'atorgament de subvencions per a la rehabilitació i pintat de les parets mitgeres dels edificis del municipi de Sant Pol de Mar per l'any 2017. Es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment les bases específiques que s'annexen al present acord per l'atorgament de subvencions per la rehabilitació i pintat de les parets mitgeres dels edificis del municipi de Sant Pol de Mar per a l'any 2017, segons exposar al públic les presents bases per termini de 20 dies, mitjançant anunci inscrit al BOP, al web i al taulell d'anuncis, fent referència al DOC, delegar la Junta de Govern local l'adopció dels actes necessaris per la tramitació d'aquest acord i en especial per l'aprovació definitiva de les presents bases i publicar aquesta delegació en el butlletí oficial als efectes de la situació vigent. Voleu algun aclariment més, a part del que es va donar a la Junta? Doncs passarem a la votació. Se'ls ha explicat. Sí, ho explica Josep. Sí. Doncs passem a la votació. A favor. Abstenció. I si deixeu un moment per explicar el sentit del vot, perquè no sé si recordareu que l'últim cop vam parlar d'aquest punt. Nosaltres mateixos el vam defensar, vam venir d'alguna manera a millorar-ho, més dotació, que ens deixin més elements, i d'alguna manera entenem que se'ns queda una mica curt. Queda una mica curt, la dotació i el que hi entra, diguéssim. Per això el sentit de l'abstenció. Em sembla una bona idea, em sembla una bona proposta, però se'ns queda curt. Gràcies. D'acord. Passem al punt número 3, que és la correcció d'error dels expedients de disciplina urbanística sobre l'habitatge situat al carrer Doctor Marquès 16, parcel·la 46 de l'urbanització del Faritat. Es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord, corregir i rectificar els expedients instruïts per aquest Ajuntament, d'atorgament de llicència, revisió d'ofici de redacció de nul·litat de la llicència realitzada, incoació d'expedient de disciplina urbanística referits tots ells a la finca situada al Doctor Marquès 16, de referència que consta, propietat del senyor Joan 32 Vidal i lloc i parcel·la 39, urbanització Farell, ara dit, parcel·la 46 de l'urbanització Farell. Segon, comunicar aquest acord al registre de la propietat d'Arenys de Mar, als efectes que pugui ser inscrita la incoació de l'expedient de disciplina urbanística incoat sobre la finca registrada 6770 i notificar aquest acord interessant als efectes oportuns. Algun aclariment sobre aquest punt? Podem passar a la votació? Doncs passem a la votació. A favor. Passarem al punt número 4, que és l'adjudicació dels serveis de recollida de residus municipals. Es proposa adjudicar l'empresa Mercadal Maresme, empresa d'inserció, per a la concessió de gestió directa del servei de residus municipals de Sant Pol de Mar per un import anual de 409.995,70 euros i d'exclòs,
i durada de 4 anys amb possibilitat de prorrogar-ho per períodes anuals fins a un màxim de 2 pròrrogues. Aplicat la despesa corresponent. Tercer, convocar a l'empresa adjudicatària per tal de formalitzar el contracte, notificar l'adjudicació als licitadors, així com comunicar l'horari d'intervenció i el registre de contractes procedents. Publicar l'adjudicació al bloc, el partit i el registre. Per l'ajuda de Segueix. Després de 7 anys més 2, va aspirar el tema de les convenides, el concurs que vam fer l'any 2019, em sembla, i va decidir un concurs nou de pagar anys més 2 i volem premiar i tenir en compte empreses d'aquest tipus de situació laboral. En aquest tipus d'empreses, que és un valor molt positiu de aquest poble i vam fer un concurs en aquest sentit. En tot que no diguem 9 empreses, s'ha de presentar un només, l'ARCA. Per tant, ens va dir que compreu un monitor que ara amb més serveis. Ara pagàvem 435 € l'any, ara pagarem 49.000 i el priem porta a porta a Segueix, zona d'hotel i Coca-Cola, una part. Algun aclariment? No? Iniciativa tampoc? Doncs passem a la votació. A favor. Per favor, abstenció. Passarem al punt número 5, que és la proposta per a la modificació de la plantilla personal laboral de l'Ajuntament de Sant Pau. Proposa primer aprovar la modificació de la plantilla consistent en la remuneració d'una plaça de personal laboral en categoria d'auxiliar administratiu que actualment presta vacant en una plaça de personal funcionari amb la mateixa categoria d'auxiliar administratiu, grup C, subprofessionals, article 76 del Reial Decret Llei 5/2015 de 3 d'octubre, segons la nova conversió es portarà a terme en la següent forma: amortització i eliminació d'una plaça d'auxiliar administratiu a la plantilla de personal laboral, creació d'una plaça auxiliar administratiu a la plantilla de personal funcionari, grup C, subgrup C2, article 76. Tercer, aquell lloc de treball administratiu es cobrirà per promoció interna pel sistema de concurs oposició es durà a terme mitjançant un procediment selectiu que garanteixi el compliment dels principis constitucionals d'igualtat de mèrit, de capacitat i de forma que disposa la disposició transitòria segona de l'Estatut Bàsic de l'Entitat Públic. Es valoraran aquests efectes els serveis efectius prestats com a personal laboral fix en la categoria d'auxiliar administratiu i les proves selectives superades a la comissió. Quart, aquesta reconversió consta en l'informe favorable a la tècnica de recursos humans, de secretaria d'intervenció i respecte a les disponibilitats pressupostàries del capítol 1 del pressupost de l'Ajuntament. Cinquè, procedir a donar oportuna publicitat de conformitat amb la legislació vigent i comunicar la modificació als òrgans competents de les diferents administracions públiques. Algun aclariment en aquest punt? Sí? Nosaltres volem fer la pregunta següent. S'està fent l'estudi de l'avaluació de llocs de treball? Sí, primer s'està fent la relació de llocs de treball. Para aquesta relació de llocs de treball, que és on hi ha les funcions i els sous que han de percebre, llavors es solen fer una... Per primer necessitem tenir la relació de llocs de treball, que no hi és. Però això s'està fent? Sí, sí. I suposo que no tenim gaire temps. Esperem que no. Esperem que aquest any quedi de nou. Nosaltres ho vam encontrar en el punt del 6, justament perquè entenem més que passa una mica al carrer davant dels bous. No, bueno, evidentment podeu votar com us sembla, però creiem que no. Res a veure el que es passi d'una plaça de laboral a funcionari en què no hi hagi una relació de llocs de treball feta. Són coses molt diferents. Nosaltres n'esperem més d'aquest estudi. No, és que l'estudi precisament no és l'estudi. No serà una no, així, o sigui, aquí no hi ha el que es diu una RLT, no hi és en aquest ajuntament. Hi ha molts ajuntaments que no ho tenen, però nosaltres creiem necessari que hi sigui. A la relació de llocs de treball, el que et marca és cada lloc de treball, quines feines són inherents d'aquell lloc de treball. És cert que cada ajuntament ho ha d'adaptar que té
i no és el mateix una relació de treball amb un ajuntament petit, que segurament una administrativa haurà de fer, que no els que podria fer amb un ajuntament gran, on hi ha més persones per poder-se repartir les feines. Això ja m'ho entenem. Jo creia que m'imagino que després d'això que vindrà és la llista dels reis, on les mancances, les coses que s'han de solucionar, les coses que s'han de complementar i marcar un calendari a fi efecte de poder-ho fer i el pressupost acompanya. Això s'ha de fer amb l'altre, amb l'ordre, això està costant acabar aquesta relació de llocs de treball, doncs perquè volem ser molt curosos de que cadascú faci el que l'Ajuntament realment necessita de cada treballador. Doncs passem a la votació. A favor. a favor. Passarem al punt número 6, que és la modificació de les retribucions de lloc de treball de la tècnica d'administració general. Primer, aprovar la modificació de les retribucions complementàries del lloc de tècnica d'administració general als següents termes. L'abonament a contracte retributiu personal, que les feines de substitució de secretaria no són les pròpies locals, els principals que tenen per aquest motiu i tenint en compte només l'àmbit d'aplicació de dedicació parcial, es proposa un import de 1.053 anuals, import que ja percep anualment per aquest motiu. Distribuint en 12 pagues que tindrà caràcter no consolidable i es percebrà sempre i quan es facin les substitucions. Un complement específic que contempli l'assumpció de tasques més complexes pròpies de part i que es consolidarien demanda de funcionament escrites en el treball en import de 3.647. Segons les modificacions previstes al punt primer, la retribució bruta anual quedarà en 40.757, el bàsic seria 14.824, el vestit 7.209, el específic 7.710 i el no consolidable 1.013. Aquesta regulació pot ser un informe favorable per la realització que no s'ha de distinir amb el capítol del pressupost 2017 de l'Ajuntament d'aquesta modificació de plantilla per la regulació d'inversions a partir de la nòmina de mes de juny i de cada de retribució no interessada els representants sindicals així com el Departament de Pensions. Algun requeriment? Seria una mica una explicació del vot contrari del 5, podrem també contra el 6, com que deia, partíssimament com es justifica el per què l'augment energètic salarial. Però tot el que diu que has de poder informar que la persona de l'Ajuntament està en condicions salarials òptimes i que aquest és l'únic cas que cal fer una excepció. Bé, aquest diria que, si no m'equivoco, no sé si és el quart, que en aquests anys potser hem resolent, sobretot el que són els tècnics, i aquesta que és una tècnica superior, que en realitat ella no està ni cobrant com a TAC, que és el contracte que ella té, sinó que en realitat, quan hi hagi la relació de llocs de treball, ella haurà de cobrar per la feina que està fent, que és un tècnic de serveis jurídics, o sigui, és més. Llavors, considerem que la gent que està fent la feina que els hi toca, és just i lògic que com a mínim estigui cobrant per la feina, com a mínim perquè tenen el contracte. Si recordeu, es va arreglar la tècnica de medi ambient, l'arquitecte tècnic, l'arquitecte també, i queden pendents el de cultura. Sí, també per la llar d'infants, vull dir que el que entenem és que s'han d'anar posant una mica puesto els sous de les persones que ja el tenen consolidat. I recordem, doncs, gent que sabem que els sous no són gaire alegres, però és el que els toca per la seva categoria professional. Sí? Doncs passem a la votació. Passem a la votació. A favor. Passarem al punt número 7, que és l'aprovació, concessió de distinció honorífica, Floquet i Pou. Senyors Floquet i senyor Pou. Es proposa l'adopció del següent acord, aprovar la concessió de distinció honorífica al senyor Sebastià Floquet Ramon i Joaquim Pou i Mas, i notifica aquest acord al senyor Josep Maria Floquet i Mas. Algun aclariment amb aquest punt? No?
No? Doncs passem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. Passarem al punt número 8, que és el dictamen relatiu a l'aprovació de la modificació de crèdit del pressupost de l'exercici 2017. Aplicar la part del romanent líquid de tresoreria que la despesa general del pressupost de l'exercici 2016, a la despesa fixa de l'article 32 de la llei orgànica 2/12, estabilitat pressupostària, amortitzar anticipadament el préstec contractat en Bankia de data 30 del 9 del 2010 i venciment del 3 del 9 del 2022 per import inicial de 478.320,19, saldo pendent de 31 de desembre del 2016 de 194.752,98 i la resta no contractant operacions d'endeutament previstes en el pressupost. Segona, aprovar l'expedient de modificació del pressupost de l'Ajuntament de Sant Pol, consistent en suplement de crèdit finançat mitjançant pagament líquid de tresoreria per despesa general del 31 de desembre del 16, mitjançant baixes per amortització de crèdit i mitjançant nous ingressos com s'ha d'entendre. Amortització de préstecs fora del sector públic, amb el pressupost definitiu seria 554.063, Club Nàutic Sant Pol de Mar 2.500, Atlètic Club Sant Pol 13.500, Càritas 3.883 i altres despeses financeres i inversions esportives i pista de futbol, 4.000, seguretats socials laborals, obres i serveis 160.000, i activitats de benestar social, reforç escolar, material ortopèdic, botigues i baris, 6.316, romanent de tresoreria 194.752 i diputació torneig handicap 2.500. Total recursos per finançar l'obligació de crèdit 217.936,53. Exposar l'expedient al públic, reunir el corresponent amb el servei del vot perquè es puguin presentar les informacions oportunes en 15 dies. S'ho han de resoldre el ple per termini d'un mes. Si no es presenten al·legacions, l'aprovació esdevindrà sense cap més tràmit i l'aprovació definitiva. Algun aclariment? Primer, a la proposta de nosaltres posa una modificació de crèdit del 16, del 17. Aquí posa bé. Si no... De crèdit del pressupost de l'exercici 2017. No la llista de l'ordre del dia, sinó la proposta. Posa modificació de crèdit del 2016. No, 2017. S'han dit per correu que no hi havia un problema. No, mira. 2017. Per la que es va enviar, sí que Sí, perquè se'n devia donar. Se'n devia donar que posava 2017. Sí. Perfecte. Altra cosa a comentar, sempre no es va tocar el ple de la votació del pressupost del 2017, una llàstima que renunciem a gestionar municipal, els deixem com els de tresoreria positius, que després ens obliga a cancel·lar crèdit al mateix temps que quan aprovem els pressupostos hauríem de tenir recursos per fer inversions. De què ja vam parlar a l'aprovació del 17, s'està constatant una incorporació de crèdit del 16 i tornarà a passar a una incorporació de crèdit que farem el 18 amb el moment que ens sortirà del 17. A més, ja està feta la liquidació, que és la modificació és una vida normal i la volem. Bernat. Vols respondre? No? Doncs passem a la votació. A favor. Passarem al punt número 9, que és donar compte al ple de la proposta d'aprovació de la liquidació 2016 aprovada en Junta de Govern Local en sessió de 10 d'abril del 2016. No tinc el 2016, no sé de l'abril 2017. No, 16. Quasi 60. Sí, però la Junta de Govern Local, sí, el pressupost sí, però aprovada en Junta de Govern Local en sessió de 10 d'abril del 2016. No s'ha de rectificar. És per difícil, si no tenim un problema als anys. S'ha de rectificar, Carme. Bé, doncs ja està. Una compte, bueno, has de dir alguna cosa? No has de dir res, tu? No has de llegir res, Carme?
Jo sí, voleu, sí. Voleu que ho llegeixi o us ho mateix que l'explicar el dia d'informativa, com vulgueu vosaltres? Es pot dir la tranquil·la, però realment... Deixo aprovar el càlcul polític import de provisió de saldo de cobrament que consta en l'expedient de la liquidació pressupostària per un import de 31 de desembre del 16 de 1.3.229,57, aprovar la liquidació de pressupost de l'exercici 2016, s'ajunt al manix amb el corresponent de la iniciativa d'incorporar-se a l'expedient, el resultat pressupostari ajustat de 1.125.942,91 i el romanent de tresoreria de les despeses generals de 31 de desembre de 991.736,28. Tercer, el romanent de tresoreria a 31 de desembre resta subjecte a disposar de la carta 32, seguiment de l'estabilitat pressupostària, una disponibilitat addicional sisena, el mateix text legal per un import de 520.350,94. Aquest import s'ha de destinar a l'utilitzar en durant l'exercici 2017. La resta de l'import del romanent de tresoreria, 451.381,84, resta com a romanent lliure i informal per a l'exercici que hi hagi, prevent una còpia de la liquidació del pressupost, de la valoració territorial de la Generalitat i a la delegació provincial d'Hisenda. Molt bé. Doncs passarem al punt número 10, que és la moció per alliberar la reinvenció del superàvit dels ens locals. No passes? Moció per alliberar la reinversió del superàvit dels ens locals. Tot i que les administracions locals són les úniques que compleixen els objectius d'estabilitat pressupostària de l'estat espanyol, es troben subjectes al règim que limita severament la possibilitat de disposar del superàvit que generen en virtut d'una qüestió pressupostària responsable, d'una gestió pressupostària responsable. Els ens locals tan sols poden reinvertir el seu superàvit en actuacions incloses dins el concepte inversió financerament sostenible. I, a més, es veuen obligats a generar nous ingressos per la mateixa quantia de la reinversió. A aquestes restriccions s'hi afegeix que, en no haver-se aprovat la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per l'any 2017, els ens locals encara no poden reinvertir el seu superàvit en inversions financerament sostenibles. El fet que els ens locals es vegin privats de la possibilitat de destinar el superàvit generat a les finalitats que considerin més importants per al seu àmbit territorial és un greuge que va en detriment de la dotació de serveis i equipaments a la ciutadania de forma injustificada. L'incompliment dels objectius d'estabilitat pressupostària. Per aquest motiu, es considera necessari que, dins del marc de l'estabilitat pressupostària, es permeti que els ens locals reinverteixin el superàvit de la forma que considerin més convenient segons les necessitats de la ciutadania i del territori afectats. Per tot això, el grup municipal del Partit Demòcrata, aquí falta, perquè també hi havia les sessions de Sant Pol, i vosaltres també us hi havíeu afegit. Poden adherir, poden adherir. És que, esclar, aquí és molt diferent de la que vam passar. S'ha de canviar. És diferent. És diferent. Sí, però aquesta no. Llavors això s'ha de canviar. Perdoneu, que hem de saber afirmar. Si els segueix, s'ha de firmar les coses. És a dir, si a la vista l'última vegada que va passar no hi havia ningú i no ho podíem firmar, després estaven d'acord, si no es firma no es pot. Doncs signareu aquesta i ho ratificarem, d'acord? Els continuo llegint. Per tot això, el grup municipal del Partit Demòcrata, Junts per Sant Pol, Esquerra Republicana, Iniciativa Verds, proposen al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, instar el govern de l'Estat i els grups parlamentaris del Congrés i del Senat perquè, per la via d'urgència, adoptin iniciatives perquè els ens locals puguin reinvertir el seu superàvit, sense haver de generar nous ingressos per la mateixa quantia, en qualsevol iniciativa que consideri oportuna per millorar la qualitat de vida de la ciutadania, amb un nivell de no posar en risc la seva estabilitat pressupostària, recolzant els acords adoptats en aquest sentit per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, FEM.
Segon, instar els grups parlamentaris del Congrés i del Senat, perquè estan entrant en vigor de la llei de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2017, la seva disposició addicional 92a estableix que el termini temporal per poder realitzar la reinversió del superàvit contempli els exercicis 2017 i 2018, tant en relació amb els compromisos de despesa com amb les execucions. Per tant, es deixaria sense aplicació el contingut del paràgraf segon de l'apartat 5 de la disposició addicional 7è del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, en quant a la condició de la despesa executada l'any 2018. Hagi d'estar compromesa l'any 2017, podent-se comprometre i executar la despesa durant els anys 2017 i 2018. Tercer, notificar aquests acords als diferents grups del Parlament de Catalunya, del Congrés dels Diputats i del Senat, a l'ACM, a la FMC i a l'FEM. Passem a la votació. A favor. A favor. A favor. Doncs que la signin aquí als costats. Junts per Sant Pol. Tu mateix. Esquerra Republicana. Doncs ho presentem. Perfecte. Ara, es farà nova o com es farà? Aquesta mateixa? D'acord. Perfecte. Punts número 11, Pere. Passarem al punt número 11, que és assumptes urgents. Hem d'enviar. Teniu cap vosaltres? No? I el 12, que són pregs i preguntes. Teniu pregs i preguntes? Sempre ens saltem l'ordre. Però és que ells ja poden fer les nostres preguntes. Sí. No vaig a respectar. El regidor de mobilitat que volia fer un recordatori. En un ple hem estat parlant sobre el tema de les càmeres i hem estat parlant que segurament ens podria passar un això. Un informe de quants cotxes es sancionaven, si anava de baixa, el nombre de sancions, etc. I han posat els mesos i ens han recordat més i no ens ha oblidat. I el regidor de territori, Serveis territorials. Serveis territorials, que fa molt que no s'ha de punt. Una qüestió, segona qüestió, m'agradaria que t'expliquéssiu sobre el tema que ja que es va demanar a la concessió de la llista completa de la multa dels espanyols d'aquest tema. Si hi ha hagut alguna mena de moviment, perquè nosaltres no hem vist el moviment, que no sabem si ho baixen a permisos donats per l'Ajuntament o quan s'hi diu que és absolutament Alienes. anarquistes. Seria ens explica una mica com és això, si estem esperant resposta, si no, si ha sigut positiva, negativa, o que sigui. I suposo que el medi ambient no s'ha de trobar com de residus, tot i que tots els residus que medi ambient, residus... Els residus tenim moltes queixes dels veïns de la plaça del Camp. Els divendres... La tema és solucionar-los. La meva és
Vale, i me quedava una de patrimoni, no recordo. Directe. Sí. No, però és que jo tinc les coses molt estructurades per regidories, però aquest govern diguéssim que és desestructura, perquè està estructurat d'una manera molt desestructurada. Bueno, de mobilitat, de medi ambient, de residus territori, en qualsevol cas, ja tenim el POM, el tema de les platges, doncs en principi ja està bé. És que les platges no portem mai territori, Les Ara platges no veus? hem passat el dia i hem sigut incapaços de fer una plaça, que això també va anar saltant de l'objectiu, primer havia de portar la econòmica, després de l'econòmica havia de ser urbanisme, i al final l'urbanisme tampoc fer amb l'ordenança. Jo he dit que de setmana hi ha un espectacle de motius, com un empresari del municipi molt conegut i la policia municipal discutint-se per uns metres d'una terrassa. Expliquem una mica què heu dit això i si ho repetirà, si ha entesa, si no, espero que sí. Gràcies. Contesto jo. Exactament no ho sé. És que perdoneu-me. La terrassa... Ens expliqui l'incident, no volia dir no, ens expliqui l'incident, La una terrassa... terrassa, perquè això ve que no tenim ordenança, si no és no organitzada. El que fem és prendre decisions arbitràries, crec jo, perquè segons aquí se'n diu que sí, segons que no. Bueno, llavors puc acabar l'explicació. De fet, abans de parlar que estem parlant avui, ja he parlat de les teves regidors del tema de l'ordenança. L'ordenança és un poc arròs, és una ordenança del 121 en el qual més i més, perquè per la normativa del tabac i pel clima, que cada vegada és més càlid. I avui en dia qualsevol de les seves hostaleries se sustenta en la terrassa, que no passa a l'interior, i això fa 25 anys no era així. I no sé quants anys té la nostra ordenança, em sembla que no està adequada. Tot el nostre municipi. Ara ho fiques tu, s'ha passat. Aquesta ordenança la vam fer nosaltres. Sí, no fa tants anys, no diu que el 2020. No se'l va fer un recint, però està alçada. Aquesta ordenança es va fer basant-nos en ordenances de poblacions com les nostres i d'altres, més grans, no com Calella i tal. I és una ordenança actual, que es contempla tenir unes estufes, per si a l'hivern s'han de tenir a l'aire lliure, vull dir que tinguin unes mides adequades, evidentment sense haver de molestar els veïns colindaris i concretament aquest cap de setmana si hi ha hagut aquesta problemàtica és perquè el propietari del restaurant on tenia ubicada la terrassa no ha respectat l'ordenança que l'Ajuntament té. Molt clarament aquesta ordenança diu que les terrasses han d'estar ubicades enfront de la teva casa. Això ve arrel que hi ha una denúncia i una instància, una sol·licitud, on s'exigeix que s'apliqui l'ordenança reguladora que tenim a l'Ajuntament de Sant Pol. Està greu amb això. Hi ha el rifirrafe perquè el propietari no s'adapta a les normes que li marca l'ordenança, que és tenir, o sigui, posar el que ell té autoritzat a tenir posat, que és, jo exactament no ho sé, però és un número de taules, un número de cadires, que és l'autorització que ell té. No té autorització per tenir res més. Està parlant de senzillament que s'ha denunciat amb el problema és que diu que només es pot ocupar enfront de façana laboral. A l'ordenança. Simplement és això. És que és això. Hi ha hagut una denúncia del veí perquè, pel que sigui, I llavors l'Ajuntament ha d'aplicar l'ordenança i es parla amb ell, se li demana, o sigui, això no passa a cap poble que han d'anar els regidors allà incidint, que no és tan fàcil que si l'ordenança diu que tens tantes cadires i taules donades i és aquest espai, és que ocupi aquell espai amb aquelles taules i aquelles cadires, però bé, com que aquí hi ha la proximitat que hi ha, l'amistat amb altres persones, i un regidor movent taules, movent cadires, que jo penso que no és la feina, però bé, el regidor fa el que li convé. Si ell vol moure taules i cadires, per demostrar que li caben totes les taules i totes les cadires, i ja està, és que no hi ha hagut cap més cosa.
No, no hi ha hagut cap problema. Si aquest senyor, quan se li envia la notificació al requeriment de la denúncia d'un veí que ho ha de posar o hagués posat, no hi hagués hagut el festival que hi va haver d'haver en la policia local. Vull dir, aquí no es fan favors a ningú. Vull dir, aquí, mentre els veïns no hi hagi cap veí que es queixi, mentre no hi ha cap veí que es queixi, escolta, si tu tens un acord i tu hi entens, escolta, nosaltres no podem seguir insistint en que necessitem moderar-se. Bueno, jo tinc entès que hi treballàvem, no? No, tinc entès que són de forma per la complexitat tècnica. Jo no tinc entès així, Jo no tinc entès així. Que no he tingut possibilitat per aquest estiu i que, per tant, és a dir, a mi quan, diguéssim, des de la promoció em diuen ara portareu des de serveis tècnics en el sentit de liderar la reforma de l'ordenança. Personalment, considero que el que tenim comparat com a model de poble amb el que hi ha a la resta de la costa catalana, digue-li Sota Brava, Costa Brava i cap amunt, penso que és una cosa que tenim acceptable, perquè li permet a l'Ajuntament utilitzar terrasses i amb els informes sectorials dels departaments que toquin, mobilitat, serveis tècnics, etc. En quant a les normatives de planejament, d'espais entre façanes, d'espais entre vorers, etc., atorgar l'ocupació de via pública. Això és una opinió personal, des de la majoria que jo, diguéssim, porto. Jo crec que us vaig enviar un mail, us vaig posar links de moltes terrasses en el sentit de quin model, us emplaçàvem una reunió de quin model. Perquè podem anar a el que tenim ara, al final ballar-nos una mica, doncs si volem afegir una cosa més, o tenir coses, o legislar tant sobre la terrassa, o agafar un model, com pot ser una gran ciutat, com Barcelona o Sant Cugat, que ja et diuen 150 metres quadrats de bar, no pots tenir 35 terrasses. En el sentit que no és un tema tècnic, jo la trobeu, suposo que cada setmana vinent, per tractar aquest tema, perquè un cop tinguem el model que volem de terrasses o de normativa de terrasses, i redactant l'ordenança en funció del que decidim. Jo us plantejava des d'inici de partida quin model d'ocupació pública de terrasses volem. Nosaltres de partida també sempre ho hem tingut clar. I és no haver d'estar supeditat que algú denuncia no perquè una terrassa sigui legal o no. Jo no estic parlant d'aquesta, parlant de tota la terrassa. O sigui, el que no pot ser és que com que aquella ja estava, doncs es queda així, no se li diu res, o l'altre se li diu que no, perquè clar, perquè no lleig, perquè clar, l'altre ja està, no. Senzillament, no tenim tantes de terrasses. Un model en el qual pogués fer un temps que tothom s'hi pogués adaptar i depèn de l'administració, de la jutjada, un model en el qual s'ha de dir tothom i no haver d'estar, es pensa que si un veí denuncia o no denuncia una terrassa perquè s'aprofita de que l'ordenança diu això o diu això. Aquest és el model nostre. És absolutament objectiu i que complis els tècnics. Els tècnics no haguessin de fer vegades malaltes. Si està prohibit posar aquest pal o no està prohibit, si pot portar propaganda o no pot portar propaganda, si es poden fer tarimes o no es poden fer tarimes. Digui l'ordenança. És que això ho diu. Sí, és a dir, fixa't que l'ordenança ara, jo crec que ara ja estem anant en un ple, vam tenir 4. El que passa és que el que diu l'ordenança, de fet no la compleix quasi ningú l'ordenança. Clar, es pensa que algú se'n recorda que aquella terrassa no compleix l'ordenança. I crec que el que fiques en l'ordenança pugui complir tothom, però la terrassa sàpiga el que s'ha de fer. Si no hi ha el greuge que el que ve nou ha de complir l'ordenança que fins ara no ha complert ningú. Llavors ja entrem a la veritat o no? Jo el que dic és això, senzillament. Per posar un cas, tampoc et queixes de l'ordenança. No em vegi el que hi ha. Per tant, el que hi ha no tinc de tenir bé. No, perquè jo crec que no és correcte. No, jo crec que no és correcte, perquè si no compleix ningú, vol dir que... Qui diu que no compleix ningú? No, ningú. És que a veure, clar, no es compleix ningú. Home, això no acabes de dir a la façana, no compleix molt poca gent. No, és veritat. Que no tingui només, que no tingui davant de la façana. Només hi ha estic dient que no vull denunciar democràcia. Però és que ja em sap el regidor. Quina hi ha que no compleix davant de la façana? No, que tenim informe fet a resultes d'aquesta denúncia, a mi no em costa reenviar un correu d'emails. Però si a més a més ja va estar la policia revisant totes les terrasses. El com us he tornat a trucar perquè està com quan no estem encallats amb aquell
no abans el ple, sinó us convocaria i us diria com us tirarem endavant. Segurament abans de l'estiu, diguéssim, de vacances d'estiu entenem mitjans de juliol a avall, us tornaré a convocar i us explicaré com està la situació i com arrencarem a partir de setembre. Però com està així, està igual que us ho va trobar. I del tema de la concessió del port, vam fer trobades amb aquest port de Generalitat i amb el Club Nàutic perquè ells ens suggerien de fer com una entesa a fer la concessió. Tot això està ara, la pilota està sota una taulada de ports perquè ens envien el document per poder-ho dir per poder-ho licitar. Ja està vist així, no es posi a enviar una mica la concessió. I això estem parlant en espanyol, Tot això... No, espanyol. Nosaltres demanem els espanyols. Demanem els espanyols. El que passa que ells, com que tampoc ho tenen endreçat, o diguem-ho així, no ho tenen endreçat, perquè encara hi ha pescadors que, tot i que no tenen la concessió, sí que han anat pagant, ells ho han d'endreçar. Perquè no té sentit que nosaltres tinguem la concessió de la platja, però en canvi no tinguem la concessió perquè la gent que té la barra de la platja pugui tenir el motor o el transport de la seva barca en un espai. Ara com ara no canvia la novetat. No. A veure, la novetat que hi ha és que alguns pescadors ho tenien tancat, alguns de pescadors ho tenien tancat i ara ho han obert. L'Ajuntament continuarem treballant perquè entenem que aquests senyors han d'anar acompanyats de la concessió de la platja. És que ho muntarem així d'aquesta manera. Alguna pregunta més, Bernat? Sí, un parell de qüestions que responen inquietuds que t'han fet arribar algun ciutadà. Entenem que el curs que ve l'Institut ja necessitarà un pati més gran d'encara. Com es farà, on... Tal com estava previst. Tancar la zona verda, que no es tocarà res, i a les tardes serà obert, o sigui, l'horari normatiu serà obert a la població. I de cara a l'estiu quedarà igualment tancat. Tancat o obert. L'estat de les obres de l'estació, és a dir, que les obres en si han acabat? Encara no estan acabades. Què faltaria? Falten les papereres, falten els bancs, el rellotge s'ha tret i com no és un rellotge que funciona, utilitzen una altra estació, perquè jo vaig demanar si ens el podien donar. Vaig demanar que busquessin un sigui que sigui un antic vell, rocinat, més que res, no perquè hagi d'anar a la façana, perquè vivim a la façana de tot digital, no sé si ho heu vist. Però com que també vam recuperar un tram de via antic dins de la casa del senyor Talamàs, que el tenia a la meitat del jardí, tenia ja el pal, el tram de via, amb la làmpara a la punta, que eren les làmpades que antigament il·luminaven. Ho vam aconseguir de treure, ho tenim nosaltres, pensàvem de la millor poder fer alguna cosa amb el tram de la via i si em troben algun rellotge antic i si no ho buscarem des de l'Ajuntament amb algun antiquari perquè el que no pot ser és que l'estació no pugui un rellotge que poc i res. I falta a dintre treure tot allò tan antic que hi ha, allà on la gent s'espera, hi ha aquells dos bancs que es miren l'un a l'altre, aquells panells grossos amb els lletrers o aquelles lletres que no llegeix res, perquè és tan petit que no llegeix, tot allò també va fora. Finalment, un prec que ja fèiem l'últim ple ordinari en el sentit de la zona de carrer d'escàrrega del carrer Torrella. És un prec que ha hagut ja un parell de queixes de treballs comerciants per, diguéssim, l'ús i el bus que farà les noves superfícies comercials que tenim al carrer Nou d'aquell espai. Ja ho vam manifestar de cop, no sé si la solució és més presència policial o podríem trobar una altra, en tot cas, perquè si ara ja comença a haver-hi problemes, entenem que l'estiu serà un caos. Allà és un dels punts, podríem dir, conflictius, perquè hi ha aparquen cotxes particulars. Sí, a més. El problema és aquest. Una pregunta. Perquè també hem vist que durant tant de setmanes fa carrera i descàrrega
hores que no sé si estan permeses, diguéssim, o ja es buscaressin aquestes hores per un vestiment del trànsit. Estem parlant de 4 o 8 del matí d'un diumenge, per exemple. Entenc que són hores que potser doncs, el trànsit. A quarts de tot matí, no? Que és a les 8, no? A veure, la nova àrea comercial com dius tu, per fer propaganda de noms, ens està donant molt mals de cap. La policia els està molt a sobre. De moment tinc entès que ja s'ha aconseguit que vinguin camions més petits. Una mica més petits. Intentem que no puguin entrar per dalt del barco, perquè també entren aquells grossos per dalt del barco. I estem molt a sobre. Però el que et deia abans, aquí al carrer Tovella el conflicte és amb els cotxes petits, que també hi aparquen. Vull dir que diuen, és un moment, però clar, tot i que hi ha una bona zona de càrrega i de càrrega, quan s'ajunten només 2 o 3 que vinguin a descarregar els xinos o l'àrea o, jo què sé, a la ferreteria o els restaurants, doncs allà ja es munta un polló de 1.000 dimonis. I estem a sobre. Una cosa més? No? Doncs aixequem la sessió. Ja.